de la collita i se'n va anar i va agafar els mateixos números de sacs que el seu germà li havia posat i ell els va tornar a canviar. Diu, almenys ja que no té una família, doncs que tingui més diners que jo per gaudir de la vida, no? Què es diu aquest conte? Bueno, pot ser d'aquí Vidreres o de la Índia, ja veieu. És igual, no? Pues transmet valors, no? Transmet el valor de la solidaritat, de la comprensió, de posar-se el paper de l'altre, per exemple. Tot això, no? Però no de la caritat. Fixeu-vos que no parla de caritat, parla de solidaritat, que és ben diferent, no? Llavors, actualment, i des de ja fa... des de fa un segle i pico, un segle i quart, potser, mireu, la causa de la manca de valors, l'origen de la causa de la manca de valors és una, i és el canvi de mans de les riqueses. És a dir, mentre les persones que produïen riqueses, de qualsevol tipus, no?, produïen coses amb les seves mans o produïen serveis, oferien serveis, mentre les persones que produïen alguna cosa eren les propietàries del resultat del seu esforç, hi havia valors. Aquí Vidreres, i qualsevol poble com Vidreres, fa tres quarts de segle, fa un segle, hi havia un ferrer, hi havia un cerveser, segurament hi havia un carnisser, hi havia pagesos, hi havia pastors, hi havia fusters, etc. No? I quan cadascú era veritablement el propietari del que sortia dels seus esforços i ho intercanviava per el que havia fet una altra persona amb el millor d'ella, amb els seus esforços, llavors hi havia valors de veritat, perquè el ferrer sabia exactament quant li havia costat fer aquella reixa d'esforç, no? D'hores de feina, de suor, i quan ho intercanviava per cervesa, per carn o per la porta que li havia fet el fuster per casa seva, era un intercanvi que tots dos el consideraven just. Perquè si no el ferrer deia, no, és que a mi m'ha costat molt més que tu, així que, a més de la porta, em fas la finestra també. I si l'altre acceptava, que solia acceptar, perquè sabia exactament l'esforç que havia fet el ferrer o el pastor, vull dir, doncs, amb cuidar la vaca o les vaques, les ovelles, llavors, mentre cadascú, repeteixo, va ser d'una forma directa o indirecta, però molt propera, el gestor dels resultats dels seus esforços, van haver-hi valors. Perquè a més hi havia el valor de la veritat, que és el principal, no? Hi havia el valor dels béns, que per alguna cosa dels productes materials se'n diuen béns encara, i no productes manufacturats, que seria l'expressió més correcta, o algo sinònim, no? Se'n diuen béns, perquè era el bé que jo he fet usant el millor de mi, els meus coneixements tècnics més esmolats, diguem, la meva voluntat. He aconseguit fer aquesta porta, o aquesta cervesa, o construir aquest edifici, o tenir aquests animals, etcètera, etcètera, no? El moment en què les riqueses, fossin moltes o poques, van començar a canviar de mans, i això va ser a final del segle XIX, començaments del XX, depèn dels països, i van començar a administrar les riqueses persones que no produïen res, aquí va començar realment el principi del desastre. I és on hem arribat avui dia. O sigui, gestionen els resultats dels nostres esforços persones que no produeixen absolutament res. Banquers, principalment, polítics, inversors, gestors de financers, cases de seguros, etcètera, etcètera. No? És a dir, gent que no produeix res, que no sap literalment què és un bé, què és suar, què és un esforç. No? Llavors, això va començar de primer emmagatzemant-se les riqueses a les ciutats, i l'ideal de les ciutats del primer terç del segle XX era, doncs, no treballar, la gent de les ciutats no treballaven, i quan un anava al poble, la gent del poble sí que treballava, però les ciutats era l'ideal de tots els luxes satisfets o totes les comunitats satisfetes sense esforçar-se. Llavors la gent de poble, la gent de camp, els pescadors van anar quedant, doncs, com a persones rudes, una mica primàries, perquè havien de treballar, perquè havien de treballar. Llavors, avui dia hem arribat a un punt en el qual els rics cada vegada són menys, s'aglomeren en ciutats o en recintes amurallats, dels quals pràcticament no se'n parla mai. Dintre d'aquests recintes, que a vegades tenen forma de petites ciutadelles, a vegades tenen forma d'hotels de luxe, doncs hi ha la satisfacció a qualsevol caprici, per luxós que sigui, sense cap esforç, només cal demanar-ho, i estan sol·lícitament custodiats per innumerables policies,
secrets municipals, estatals, de la CIA, de la Mossad israelí, etc, etc, no? Aleshores, hem arribat a un punt en el qual, o sigui, els béns de les persones, que són el que ens fan defensar els nostres valors, estan en mans de persones que no produeixen res, que no produeixen res, i ens han fet creure que nosaltres n'estem amb ells, o sigui, que nosaltres n'estem els polítics, que n'estem els policies, que n'estem els inversors, que necessitem els banquers, quan és absolutament al revés. O sigui, si es mira amb un mínim d'equanimitat, nosaltres, i jo m'incloeixo, produïm vida, sigui en forma de béns materials, sigui en forma de serveis, sigui en forma d'informació. Els polítics i els banquers no produeixen res, amb la qual cosa, si ens neguéssim a donar-los-hi els resultats del nostre esforç, ells moririen de gana, perquè no tenen cap bé, no produeixen res. No? I en aquest sentit, ja us dic, els grans valors humans, com pot ser la veritat, per exemple, la justícia, han quedat convertits en lletra de paper tacat, res més que això. No? Només cal veure els diaris, no? Les mentides són enormes, diàries i vergonyosament obertes, vull dir que tots els veiem, no? La llei, que és l'altre gran pal, l'altre gran suport de la nostra societat, clar, ens fa creure que és justícia, però no us deixeu enganyar, la llei és llei. O sigui, els jutges i els abogats, que viuen enfilats sobre els caps dels tontos, administren la llei, no la justícia. El que passa és que ja els convé fer-nos creure que és el mateix, no? Però l'únic que administren són unes normes que algú ha imposat, que suposadament són per regular per bé de tots la nostra convivència, i para de comptar. Però la justícia queda molt lluny d'aquí. Vaja, és que ni es planteja, no? Administren les lleis i para de comptar. I com ja veieu ara, doncs, quan convé canviar les lleis, perquè hi ha un govern que té uns valors diferents, doncs canvien les lleis i s'ha acabat. I el que fins ara era permès, ara s'ha prohibit, i al revés, no? Aleshores, ja per anar acabant, el que... El que, en opinió meva, i una opinió humil, no?, en aquest sentit, ens pot ajudar a sortir d'aquest embolic que hi ha descomunal avui dia, d'aquest estat anòmic, en el qual valors pues, no n'hi han, en el sentit de valors defensats, en els quals objectius i mètodes per arribar-hi no encaixen de cap de les maneres, en els quals doncs, sembla que grans paraules com justícia, veritat, solidaritat, són paper mullat i ja ni serveixen per anunciar neveres perquè ningú s'ho creu. Aleshores, l'única via que se m'acut és el retorn estrictament a l'experiència individual, com us deia. I en aquest sentit, després de pensar-hi durant anys, ara em sento un gran defensor dels valors estructurals, com us deia. És a dir, que cadascú, cada persona, cada petit grup familiar, torni a elaborar els seus valors a partir de la seva experiència immediata de la vida, a partir de la seva experiència de la convivència, doncs amb els amics, a la universitat, etc. No? I si aquests valors coincideixen amb els que la societat, diguem, promulga com a útils, doncs bé, i si no, doncs no és que us estigui invitant a que us salteu la llei, però en fi, les lleis és millor mirar d'eludir-les, no sempre, perquè si no ja sabeu que quedem tots pagant impostos hasta per respirar, i si no, aviat acabarem pagant impostos hasta per respirar. Així que, diguem que una persona només pot practicar l'humilitat sèriament i tenir-la com a valor quan descobreix per la seva pròpia experiència, l'avantatge de ser humil. No? Per exemple, en moments de tanta agitació com ara, la millor manera d'aprofitar l'energia d'aquesta agitació és des de la humilitat, no des de l'enfrontament directe contra els polítics, contra la policia, contra els legisladors, no, sinó l'actitud humil és la que permet aprofitar precisament doncs, tot, perquè hi ha enmig d'aquesta agitació hi ha grans oportunitats avui dia per negocis, hi ha grans oportunitats per construir coses útils per a la humanitat. És una època de grans oportunitats, però s'han de saber veure. Aleshores, si un, per exemple, busca feina i va amb el currículum sota el braç i faig un curs a vegades que els dic no veieu que això és el segle XIX o el segle XX. Si t'has quedat sense feina, no vagis amb el teu currículum. A ningú li interessa això ja. La manera de trobar feina avui dia és una altra. Com és? No pensant en trobar feina, sinó creant-te tu la teva pròpia feina. No vol dir que creïs una empresa en el sentit d'infraestructura, però crea la teva feina. Pensa què t'agradaria fer,
quan eres adolescent, quan eres jove, què et va motivar de veritat, no? Per, i que ho vas veure i vas dir, ostres, com m'agradaria poder-me dedicar tota la meva vida a fer això o fer allò. I si t'has quedat sense feina, vés cap aquí, perquè no esperis trobar l'avantguarda i la secció de demandes i d'ofertes, un bon treball per tu, amb els estudis que tens, perquè això ja no existeix, no? Aleshores, bueno, acabo aquí, m'allargaria.